L'Anna també recitarà o llegirà algun poema i bueno, i estem aquí per començar aquesta audició o no sé com dir-ho, la vernissatge poètic. Ja està. Vinga, doncs, tu mateixa. Aquestes il·lustracions s'inspiren en el meu primer llibre de poesies que es diu Sexe Mòbil Singular, SMS, que és un llibre de poemes que jo vaig escriure al mòbil. Són poemes, evidentment, curtets, de 160 caràcters. Menta. Vull petons de menta, per als ulls. Petons de tarongina, per als llavis assedegats. Petons, rodons, per al pit mascle que m'acull. Vull petons, per fer-te'ls a tu, suau. Accent. Els teus llavis, fets de la meva pell, es deturen sobre l'accent del meu sexe. Insistència que gemego. I tu, assedegat, veus, necessites que brolli per a tu i en tu. Magrana. Dolça magrana el teu sexe. Indestriable gust, de magnòlia i llima, de goig i plaer. També, tas furtiu de taronja amargant. Magdalenes. Ella, nua, estirada sobre el llit, s'entretenia rossegant galetes, en grunes entre els seus pits. No els expulsar, ell els llaparia, i n'esvicular una sobre el vent.